Benvinguts al webinari de tancament de la setmana. Avui el webinari es titula Compartim experiències d'adaptació a la modalitat virtual i a la docència híbrida. I tenim el José Miguel de Lice, que serà el moderador de la sessió, i després a tres docents que ens explicaran la seva experiència. D'acord? Jo només volia recordar-vos, com sempre, les normes d'ús de la sala. Recordeu que totes les preguntes que tingueu les podeu fer a través del chat i també es faran torns oberts de paraula perquè pugueu obrir el vostre micro. Fent el webinari, sisplau, us demanem que el tingueu apagat, d'acord? També us volíem recordar que aquest webinari s'està enregistrant i que posteriorment el tindreu a la vostra disposició a la sala de webinaris TAT, d'acord? Aquí teniu tota la informació referent a la protecció de dades personals i que sapigueu pues, que la podeu consultar en qualsevol moment a l'espai de webinaris TAT, d'acord? Aquí només volíem fer un petit incís. I sense més dilació, José Miguel, quan vulguis, si has de fer o presentar algun PowerPoint, ara és el teu moment. Hola, bon dia a tothom. Primer que tot, per mi és un gran plaer poder compartir amb vosaltres aquesta experiència i, per altra banda, poder moderar les aportacions que faran companys nostres en referència a l'experiència d'adaptació a la modalitat virtual i a la docència híbrida, més en el moment en què estem i en la situació que estem vivint, no? En tot cas, vull agrair als tres ponents pues, la invitació, acceptar aquesta invitació i poder transmetre-nos la seva experiència en aquest sentit. I en tot cas, faré 5 minuts de presentació de cadascun d'ells. Per una banda, tenim el doctor Jesús Brezner Lletxa, catedràtic de Teoria del Senyal i Comunicacions del Departament d'Enginyeria Electrònica, Elèctrica i Automàtica i, a més, és el seu cap de departament. En tot cas, ell ens exposarà l'experiència vinculada a l'assignatura Fonaments de segon any de primer quatrimestre dels alumnes del grau de Serveis i Sistemes de Telecomunicacions i grau d'Enginyeria Biomèdica. També tenim, com a ponent, a la doctora Janaína Minelli de Oliveira, professora agregada a Serra Hunter del Departament de Pedagogia, i ella treballa en els ensenyaments d'educació infantil, primària, doble titulació i educació social de l'assignatura Habilitats Comunicatives, que és sobre la que es plantejarà la seva experiència. I, en tercer lloc, tenim a la doctora Isabel Oltra Matuset, professora agregada també a Serra Hunter i coordinadora del Màster en Ensenyament i Aprenentatge de l'Anglès com a Llengua Estrangera. Ell ens posarà o ens explicarà la seva experiència en l'assignatura lingüística del grau d'anglès i també d'assignatures del màster que comentàvem abans. En tot cas, com comentava abans Tània, deixaré a cadascú de vosaltres 10 minuts per exposar la vostra experiència i els 10 minuts, si vosaltres no us adoneu del temps, jo us faré un senyal en la mà amb la finalitat de que podem passar al següent ponent amb la finalitat de tindre temps o tenir després temps per poder fer preguntes i compartir l'experiència. Per tant, moltes gràcies per la vostra atenció i, en primer lloc, tu, Jesús, quan vulguis, pots començar. Bueno, pues moltes gràcies. Suposo que se'm sent bé, no? I se'm deu veure. Sí, bueno, sense problema, Jesús. En Tarek, molt amablement, pues, em vaig sentir pues, enfalagat pues, de que expliqués una miqueta la meva experiència amb la docència virtual, no? Amb la que estem tots immersos en aquests moments, no? Per el motiu que tots sabem. I bueno, la veritat és que haig de dir que en el meu cas, almenys en el meu cas, inclús ara recentment doncs, han sortit les enquestes de professorat i sembla que les meves impressions doncs, concorden amb les impressions que els alumnes han donat o han valorat de les classes en les que jo estic involucrat, ha anat força bé. No? Llavors, bàsicament,
potser l'element, si podem dir-ho d'alguna manera, diferencial respecte a altres professors, no dic que tothom, i no dic per descomptat en absolut en cap moment que jo estigui inventant la roda, és que jo he fet servir un ús intensiu d'un iPad amb pencil, no? amb un stylus també se diu, no? A vegades. I llavors, doncs clar, la combinació d'unes transparències que ja de forma habitual tenia preparades per altres anys, el poder, òbviament, projectar-les a través del Teams, poder, que li dic jo vulgarment, ratllar-les a sobre, no? Quan estic fent explicacions, o inclús fer servir el dit com si fos un punter làser en cada una d'elles. I combinant això amb algun programa que n'hi ha de diferents tipus, tant per, òbviament, per iPad com per altres tablets tipus Android, que permeten d'alguna manera fer de pissarres digitals, completament pissarres digitals, pues la veritat és que jo crec que bàsicament jo només tinc que dir que l'experiència ha sigut molt positiva. A més, potser, i en aquest aspecte, tinc que agrair als estudiants, que els he vist amb ganes i la comunicació en lloc de ser... dieu que veieu la pantalla negra, pel que estic veient al xat, és que no he preparat una presentació, a mi em sembla dir simplement que, bueno, inicialment que fes una miqueta una explicació de la meva experiència, i la veritat és que no he preparat cap mena de PowerPoint. No calia, Jesús, tranquil. No, és que, perquè veig com que hi ha gent que veu la pantalla negra, no sé si m'esteu veient o podeu posar-me al front de la... Sí, la resta et veiem sense problema. Bueno, pues seguint una miqueta amb la idea, jo us explicaré dos casos, no? Dos situacions, i perquè pugueu entendre el que significa, pues, utilitzar aquesta mena d'eines. Òbviament, no interpreteu que estic fent propaganda d'una marca o d'una altra, simplement estic fent propaganda potser de l'eina, no? La meva, inicialment, hi ha una assignatura de serveis i sistemes de telecomunicacions que es diu Fonaments de Comunicació 1, que dona un altre catedràtic, no cal, crec que en aquest cas no cal posar noms, però que, bueno, és una de les assignatures més difícils de la carrera. Tots sabem que tot grau té unes assignatures que més aviat els alumnes els anomenen Maria i altres que són les assignatures hueso, no? Llavors, d'alguna manera, pues, en aquest cas, el professor en qüestió és un professor extremadament bo en docència, extremadament ordenat i bo en la generació de material i, de fet, ha creat un material fantàstic, pràcticament de llibre, per al seguiment d'aquesta assignatura, no? O va crear, o hi ha estat creant, de fet, encara no hem acabat el quatrimestre, aquest material, no? Per exemple, ha creat una sèrie de PowerPoints on grava la veu amb els comentaris a cada una de les transparències, ha creat una col·lecció de problemes que després ell resol a mà, amb paper quadriculat, amb regla, amb diferents colors de bolígraf, i explicant absolutament tot amb tot el detall possible. Per tot i així, com l'assignatura era força difícil i potser el professor, el seu coneixement del món digital no és tan... diguem que és una persona que té una certa edat i no és una persona de la generació que diríem digital, el tema de controlar el Teams i de fer classes de forma síncrona era un tema que no dominava prou bé, no? I llavors sí que és veritat que anava penjant i, com he dit, uns apunts fantàstics, superben detallats, una col·lecció de problemes i d'exercicis, no sols bons exercicis, exemple, que a més es corresponen bastant bé amb el que després es demanava als exàmens, sinó que a més resols amb tota mena de detalls i pulcritud. Però tot i així, la veritat és que els alumnes, doncs, entre que l'assignatura era difícil i que aquesta interacció no era síncrona, sinó que era completament asíncrona, els estava generant molts problemes i en aquest sentit, en aquest aspecte concret, hi havia queixes, no? No en l'aspecte de la qualitat del material o de l'explicació que ell adjuntava als PowerPoints. Llavors,
Inicialment me va demanar ajuda en el sentit que altres anys jo havia fet alguna hora de les classes de seminaris barra problemes, que en aquest cas són problemes, de l'assignatura. Donat que, tot i que en aquest any ell havia elaborat la col·lecció de problemes i la seva resolució, i inicialment semblava que no caldria perquè ja estava elaborada, els alumnes molt clarament notaven a faltar aquesta interacció síncrona amb el professor. No? Bueno, en definitiva, em va comentar la possibilitat de que em reincorporés i fes la classe, en aquest cas sí, síncrona, en la resolució dels problemes. I doncs bàsicament és el que vàrem fer. No? I llavors, doncs, bueno, cada setmana tenim 2 hores, bàsicament, teòricament hauria de ser directament de problemes, però en el fons li diem de resolució de dubtes en la solució dels problemes, perquè ells tenen la llista de problemes i les seves solucions. No? Moltes vegades aquests dubtes impliquen directament rellegir el problema, reinterpretar el que es demana en el problema i quin és l'enunciat i desenvolupar el problema a la pissarra, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, en aquest sentit, doncs, bueno, l'avantatge, diguem, que jo crec que aporta doncs, una eina com una tablet, anem a dir-ho en forma, no marques específiques, sinó a nivell conceptual d'eina, és que tenen moltes d'elles doncs, moltes aplicacions que te permeten compartir la pantalla i fer que siguin autèntiques pissarres digitals en tot el sentit. Amb l'avantatge addicional de que una vegada has acabat de desenvolupar el problema com si l'haguessis fet a la pissarra, doncs inclús pots generar un fitxer PDF, a més de gravar en vídeo la classe i penjar els dos aspectes al model dels alumnes. No? I a més, òbviament, doncs aquesta interacció que en comunicacions li diem full dúplex, no? Comunicacions parlem d'una comunicació simplex quan és en una sola direcció, per exemple, doncs una emissora de FM quan emet música o una emissora de televisió seria una comunicació simplex. Una half dúplex seria una comunicació tipus walkie-talkie, la que quan parla un has d'esperar que acabi de parlar per poder parlar tu, i una full dúplex és, per exemple, un telèfon mòbil o un telèfon fixe en el que les dues persones poden parlar alhora. No? Per què dic això? Bueno, doncs perquè bàsicament jo he plantejat aquestes classes a pissarra, entenent la pissarra, doncs la pantalla de la tablet amb un stylus, i amb una comunicació absolutament full dúplex en les que contínuament els hi anava comentant que em podien interrompre en qualsevol moment, que no era un problema, ni molt menys em interpretaria com un problema de falta de respecte, sinó tot el contrari, és a dir, el que en tot moment els he incentivat és a que fessin qualsevol mena d'interrupció i pregunta. I un altre aspecte que, bueno, és habitual en les meves classes, però que ara més que mai deia és que ningú tingués por de fer preguntes que poguessin semblar òbvies o inclús tontes i que poguessin provocar la burla de companys. Doncs mira, la Clàudia em pregunta que quants estudiants tenia. Pues normalment aquestes classes en algun cas assistien més de 50 persones. De fet, bueno, inclús 100, perquè els exàmens parcials se presentaven 100 persones. O sigui que déu-n'hi-do el número de persones. Total, que permetria aquesta comunicació full dúplex, òbviament els alumnes comencen amb els micros tancats, però en qualsevol pas, quan jo desenvolupo un problema, com si l'estigués fent a la pissarra, doncs qualsevol pot obrir el micro i dir, escolta, Jesús, no he entès aquest pas, pots explicar-lo una altra vegada o pots detallar-lo millor, etcètera, etcètera. No? I doncs, tranquil·lament doncs, ho feia i a més advertia la resta d'alumnes de que qualsevol dubte era més que legítima i que ningú havia de tindre por perquè ningú s'enrigués perquè aquella persona doncs, havia fet potser una pregunta massa òbvia o que no venia en el tema, etcètera, etcètera. O sigui, fomentar sobretot la classe bidireccional, no? I interactiva, d'alguna manera, no? O sigui, cada pas escrit sobre la tablet, que seria l'equivalent a escriure sobre la pissarra,
doncs, en qualsevol moment podia tindre una interrupció per part d'un alumne. I he de dir que fins a cert punt té avantatge respecte a la classe presencial. Els alumnes perden més la vergonya i pregunten més, jo ho he notat claríssimament. En segon lloc, si hi ha una part de la classe que, bueno, sempre sol haver-hi, doncs, tots sabem, la gent que se senta més al darrere, a vegades la classe no va massa amb ells i comencen a parlar en veu baixa, però comencen a parlar i molesten, bueno, en aquest cas, si algú no atén, com té el micro tancat, doncs a nivell almenys de soroll no se sent. I en aquest sentit, doncs, se podien desenvolupar les classes amb, responent absolutament a tots els dubtes de forma totalment síncrona i bidireccional. I repeteixo, és que jo crec que l'experiència està tan bona que, de fet, enguany les meves enquestes han estat millors que l'any anterior. I dic això perquè van sortir ahir les enquestes, no?, sobre aquestes assignatures. A més, doncs, els he eliminat l'ansietat a alguns alumnes respecte a l'assignatura, perquè, bueno, és una assignatura, teoria de fonaments de comunicacions 1, és una assignatura de segon. Estamos en tiempo, José Miguel, ¿qué decir? Ah, un minuto, vale, perfecto. Servia perfectament per respondre aquests dubtes que ells tenien o aquestes inquietuds i, d'alguna manera, només ja comentar per acabar, normalment entenc que també serveix de forma síncrona perquè ho penges en PDF posteriorment. Sí, és a dir, efectivament, és a dir, la idea és fer servir el format síncron gravant la classe, desenvolupant els problemes en pissarra de tablet, però que seria com desenvolupar-los a la pissarra normal, amb comunicació full duple, que és a dir, bidireccional en tot moment, de forma que qualsevol inquietud en qualsevol pas de matemàtic de la resolució d'un problema ells podien interrompre i jo els hi podia explicar. I, simplement per acabar una miqueta des del punt de vista més tècnic, dir que normalment alguns dels programes que feia servir, perquè no sóc una persona especialment ordenada a l'hora de desenvolupar les coses, hi ha alguns programes, algunes aplicacions que tenen un nom tipus Endless Paper, no?, o paper sense fronteres o sense finals, en els que pots escriure indefinidament en una direcció o en una altra, inclús fer de forma que mai, d'alguna manera, si tens una línia molt llarga en la resolució d'una equació, doncs no tens que passar a la següent línia ni coses d'aquest estil, i al final el programa el converteix en un PDF, amb el qual inclús el tema de quedar-te sense espai dintre de la mateixa línia quan estàs resolent una equació no és un problema. I l'altre aspecte tècnic que volia compartir amb vosaltres és que al tindre la sort de poder tindre una tablet i l'ordinador normal, feia servir l'ordinador normal com un monitor de lo que estava d'alguna manera projectant a través de l'iPad. És a dir, em colava com un alumne addicional, de forma que el que jo veia a l'ordinador que tenia al davant em confirmava que el que jo estava fent a l'iPad, doncs, tots els alumnes ho estaven veient, doncs, en temps real, no? I amb aquestes dues eines, insisteixo, crec que en el cas d'aquesta assignatura, doncs, la gent ha quedat contenta, almenys és el que se reflexa, tant pels comentaris personals amb els alumnes com amb les enquestes. I com a professor em sento molt realitzat, sincerament, perquè bàsicament hi ha hagut més interacció per part de l'alumnat. I en segon lloc, doncs, bueno, doncs aquells alumnes que, com deia, al final, doncs, se senten una miqueta al final i ni fan ni deixen fer, doncs, bueno, com tenen el micro apagat, doncs, normalment, doncs, no ho saps. I directament, doncs, bueno, qui està interessat, doncs, està atenent, està preguntant, està prenent notes o directament no pren notes, però sap que després aquest PDF estarà penjat i el vídeo també del desenvolupament de la classe estarà penjat. I, per tant, tot això ajuda moltíssim. Només comentar ja per acabar és que, a més, en l'altra assignatura que tinc, en la que també tinc PowerPoints preparats, doncs moltes vegades els hi penjo el PowerPoint original i després el que anomeno PowerPoint ratllat. Entenem com ratllat el PowerPoint que jo durant la classe els hi exposo i la mateixa aplicació de PowerPoint per tablet et permet escriure sobre la transparència. Per tant, si vols posar una aclaració, subratllar alguna cosa, fer un highlight en plan stylus, doncs ho pots fer. I al final de la classe, amb els comentaris addicionals que jo he posat sobre les transparències, també els hi penjo com una versió B de les transparències originals
amb els comentaris també addicionals. Bueno, no sé, més o menys crec que no m'he extès massa més temps del que tocava, no? Molt bé, Jesús. Moltes gràcies, la veritat. Sí que us demanaria als companys que estem escoltant les ponències, les exposicions, que deixeu les preguntes cap al final, perquè si no, Jesús i la resta pues, se troben en la situació de que han d'anar responent i potser no arriben amb el temps suficient per exposar tota la seva experiència. Penseu que després tenim 20 minuts, o més de 20 minuts, per poder exposar totes les preguntes. Moltes gràcies, Jesús, per la teva exposició i experiència tal com l'has presentat. I ara li passaríem la paraula a la professora Janaína de Oliveira, que ens exposarà també la seva experiència i com ha treballat el tema. Janaína, quan vulguis. Hola, bon dia, José Miguel i tots els companys que som aquí. Moltíssimes gràcies per convidar-me, no? Estic contenta de poder compartir tota la feina que estem fent en habilitats comunicatives, perquè la veritat és que al començament de la pandèmia, es veu bé el PowerPoint? Sí, Janaína, perfecte. Perfecte. Al començament de la pandèmia pensava que havia de treballar amb el doble d'il·lusió per fer front a la pandèmia i durant el desenvolupament estem veient que el doble no és suficient. Hem de posar potser el quàdruple o tot el que calgui perquè és important que, més que salvar el curs amb dignitat, fer una feina, no?, que ens han encomanat i que podem fer gràcies a que tenim els mitjans. L'experiència que compartiré és de la matèria d'habilitats comunicatives, els graus d'infantil, primària, doble titulació, pedagogia i educació social, que es fa a la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia. Són grups prou nombrosos, amb mitja de 80 alumnes, i és una matèria de primer curs. Teníem uns propòsits, he de dir que aquí treballem en un equip, que som tres docents, jo mateixa, la Sofia Moya, a Baix Penedès, i la companya que està aquí amb nosaltres també, que és la Judit Balanyà, i teníem aquests bons propòsits al començament del disseny d'aquesta matèria, no? Que volíem, tot i la pandèmia, tot i treballant de forma virtual, promoure treball col·laboratiu, aprenentatge entre iguals i aprenentatge autònom. Teníem molt clar que havíem d'explicar tot molt bé als alumnes i teníem aquesta intenció, aquest bon propòsit d'humanitzar i embellir l'experiència perquè fos tot una mica més amè, no? Us presento aquí una captura de pantalla del que és la nostra sala virtual perquè veieu una mica també com estructurem els mòduls. Tenim aquesta primera part on posem el fòrum i la part de presentació de tota la matèria. Després, un apartat... Janaína, disculpa, no volia tallar. És que no es veu, eh? Veiem el que seria el... Ara sí. Ara? Ara sí. Ah, bueno, no es veurà tan bonic perquè estarà així una mica fora del mòdul presentació. Però tenim aquí aquest apartat inicial, com us deia, després un mòdul d'apartat d'activitats introductòries. Vam deixar les dues setmanes inicials per fer totes aquestes activitats i aquí aconsellem els alumnes a emprenar temps, no?, de recollir tota aquesta informació, veure com funciona, familiaritzar-se amb la sala virtual. I després tenim els mòduls per temes. I cada tema dura dues setmanes. Veieu aquí que indiquem totes les activitats que han de fer i recursos que han de revisar dins d'aquest mòdul amb la capseta i amb la data que han de fer, això també ben explicat. Vam passar a activitats introductòries. Us explico que vam posar uns quants recursos. Un d'ells va ser la presentació de la matèria, en què teníem un vídeo que vam preparar. Tots aquests materials vam preparar durant juliol i agost. I de cara al setembre vam acabar de dissenyar la sala per poder presentar tota la informació als alumnes. Aquests vídeos, per exemple, que després, si tenim temps, us ensenyaré un petit trosset també, que són vídeos de 2-3 minuts perquè els alumnes ens veiessin i tinguessin explicacions també.
aquesta pàgina era de presentació de tota la matèria. Després fèiem, vam fer un PDF on posàvem com serien les sessions magistrals i els seminaris. Explicàvem que les sessions magistrals serien sessions síncrones per Teams de 30 minuts. En principi, vam plantejar de fer cada 15 dies aquestes sessions, però els alumnes ens van demanar de fer-les setmanalment. Són sessions de treure dubtes. Són sessions que, si ells no presenten comentaris, dubtes, preguntes, tanco la sessió i s'ha acabat. La setmana passada vam tenir una experiència d'aquestes, que no tots els dies són de glòria, i els alumnes no tenien cap pregunta, cap dubte. Jo no venia a explicar el contingut. Si havien treballat, aquí havien de venir a comentar el temari. Ells no tenien cap dubte, vaig tancar la sessió. I ahir vaig tornar a tenir classe amb ells i venien molt preparats i vam tenir una sessió estupenda. Llavors va funcionar gràcies a que vaig estar una mica forçant aquí a la seva participació més activa, no? Els seminaris ho fem de forma síncrona, que ara us explicaré, en microsales de Teams. Treballen en grups i aquests alumnes fan blogs en grups amb una pauta de treball que també espero poder tenir temps d'explicar. En aquest PDF expliquem l'avaluació, és a dir, totes les tasques i el percentatge de nota que tenen. I fem aquí també totes les activitats que entren a l'avaluació amb un petit escrit en què s'explica què se fa en aquesta activitat, com se desenvoluparà. I finalment el cronograma, tema a tema, setmana a setmana, totes les dates de quan se treballa en cada cosa. Encara en aquesta setmana de presentació, ells havien de fer un vídeo de presentació de si mateixos i comentar vídeos de fins a 3 companys. Fent servir Flipgrid, és una eina que us recomano, havien de fer servir un objecte per presentar-se a la resta de companys. Nosaltres enteníem que estem treballant aquí de forma virtual i que aquests alumnes de primer no es van conèixer a la cafeteria, no es van veure cares mai, i va ser una forma molt interessant de conèixer els alumnes. Ara sé un munt de coses sobre els alumnes que no podria fins i tot saber-les si els tingués a l'aula, no? Física. I va ser una experiència bastant interessant. Les tasques que tenim ja penjades des del bon començament, totes explicades amb els criteris d'avaluació i ja amb les dates de lliurament que ells, des d'aquesta setmana 1, introductòries, han d'anar revisant totes. I una cosa que nosaltres tenim en habilitats comunicatives és que, com que ells treballen fent blogs, nosaltres recollim tots els blogs en una pàgina web mare, que nosaltres l'anomenem així, i aquí, després que ells han penjat totes les tasques, venim aquí i enllacem tots els treballs dels alumnes. Poden veure no només el seu, sinó els treballs que estan fent els companys també. Ara, les sessions que abans de la pandèmia fèiem de forma presencial, que eren 2 hores de sessions magistrals, la vam convertir en treball síncron i asíncron. La part que era asíncron, abans fèiem tot presencial, però ara la part que és asíncrona se divideix en què ells han de fer lectura i contestar uns qüestionaris. Per cada tema tenim la lectura i el qüestionari d'aquest tema i després, en aquesta setmana, també fem la part síncrona, que és la part de treure dubtes. Faig servir el fòrum general per enviar aquest missatge i en aquest missatge estructuro, recordo l'horari que ens veiem, els grups que ens veiem, que els poso com mitja hora per cada grup, parteixo el grup perquè com és un grup molt nombrós, no? Així poden participar una miqueta més. I després poso també els horaris dels treballs de pràctiques, que són 2 hores en què el grup ha de connectar-se a la seva sala de Teams. Cada petit grup té una sala de Teams per treballar i poso els horaris que ells haurien de treballar aquí i la pauta de treball. Ells entren a treballar en aquestes sales i nosaltres, que durant aquestes 2 hores de seminari, anem entrant a totes les sales i conversem amb ells per veure si la pauta de treball està clara, si sabeu el que han de fer, si tenen dubtes i una mica d'interacció amb els alumnes, no? Juntament amb aquest missatge també intentem enviar cada dilluns una frase
per animar els alumnes i em serveix per animar-me a mi també, va junt amb aquesta pauta de treball de la setmana. Una mica perquè veieu també la lectura. La lectura l'hem convertit en aquest llibre digital, que podeu veure aquí com si fos un capítol, no?, d'aquesta primera lectura. Aquesta lectura va associada amb una activitat, que és un qüestionari. Cada tema, que dura 2 setmanes, té una lectura i un qüestionari. Aquí el que veieu és una captura de pantalla d'aquest qüestionari, on se l'explica a l'alumne que ha de llegir aquest llibre, que és el llibre digital que us acabo d'ensenyar, i veure aquest vídeo, que és un vídeo que hem preparat durant agost, no? Són petites píndores en què expliquem de forma audiovisual també el tema de forma també molt breu. Al laboratori d'informàtica, abans de la pandèmia, treballàvem en grups fent la creació dels blogs. Vam convertir això en petites sales de Teams, dividint tots els alumnes que tenim aquí, fins a 80-86 alumnes, en grups de 4 estudiants. Aquí en aquest grup, que és M1, vam tenir fins a 21 grups. Són microsales de Teams i els alumnes han d'entrar aquí a treballar. 4 alumnes a la sala 1, de 10 a 12, per exemple, i jo vaig entrant a les sales també, entro a la sala 1, tinc una petita estona d'interacció amb els alumnes, si va tot bé, passo a la següent sala. Aquí veieu una captura de pantalla de la webmare, que és on pengem tots els treballs dels alumnes. He de dir que estic prou contenta amb la feina que estan fent. Pensàvem que havíem de salvar amb dignitat el curs i crec que estem fent una feina molt bona i que tot això podrem aprofitar quan s'acabi la pandèmia. N'hi ha coses que es quedaran, no? I una cosa que nosaltres pensem, no, aquest equip que hem treballat, la Sofia, la Judit i jo, és que és molt important pensar que als dos costats de la pantalla tenim persones, no? Que potser nosaltres tenim aquest neguit, no?, de controlar què és el que estan fent, por del plagi, però si nosaltres fem preguntes que no tenen una resposta òbvia i ni previsible, si fem un disseny pedagògic que planteja activitat autònoma i tenint l'alumne aquí com a protagonista del seu procés de creació, segurament aquestes qüestions de si activen o no càmeres o plagi seran secundàries. Fins aquí aquest petit comentari. Suposo que ha anat una mica ràpid també, però després a la part de preguntes podem interactuar una mica més. Moltíssimes gràcies, Janaïna. Ha estat molt, molt interessant tot el que has exposat i la presentació que has fet, d'acord? Molt bé, doncs a continuació passarem la paraula a Isabel i ens exposarà la seva experiència tal com ho esperàvem. Molt bé. Isabel, quan vulguis. Moltes gràcies per convidar-me. Quan m'ho va dir el Tarek, vaig dir bé, no sé si podré aportar gran cosa, però bé, aquí estem. L'experiència que volia transmetre és la de l'assignatura de lingüística de primer, amb 67 matriculats, tot i que habitualment a la classe presencial no venen mai més de 50 persones. I bé, la primera reacció al tancament, doncs el primer que vaig fer va ser reaccionar doncs posant algun vídeo que habitualment ja poso a classe i llavors dissenyar el qüestionari. Vam fer classes síncrones, com que és l'assignatura de lingüística, doncs havia de fer classes de sintaxi. I com pots fer sintaxi sense una pissarra? Llavors em vaig comprar una tauleta gràfica de 39 euros, em sembla, que bé, no, ara ja les tenim a la universitat, però jo no veia la manera de poder fer sintaxi sense això. També vaig fer servir el fòrum. Al principi ningú no participava, pràcticament, fins que els vaig dir això comptarà i els vaig donar un punt per aportacions que fossin rellevants i aleshores van començar a participar. Però, de fet, el que em va dir el Tarek és que volia que em concentrés en algun aspecte i l'aspecte que em concentraré és el de l'avaluació. El que em va preocupar molt era l'avaluació, perquè ens vam trobar que el primer dia de tancament havíem de tenir la primera prova
de l'assignatura, la primera prova avaluada. Això és una assignatura anual que jo faig el segon quadrimestre només pels d'anglès. És a dir, és una assignatura anual per tots els estudiants dels tres grups de filologies, diguéssim, català, anglès i castellà. I el primer quadrimestre es fa per tothom i el segon quadrimestre es divideix en grups. Llavors, jo tinc el grup d'anglès. I en aquest segon quadrimestre se suposa que hem de fer les pràctiques, totes les pràctiques. Aleshores, jo tinc quatre pràctiques o quatre elements avaluats en la classe i, clar, no en tenia ni un, de fet. I aleshores, el primer, normalment els poso, fan com una mena de prova a classe, separats, com si fos examen, però el que fan és haver d'identificar un paradigma d'una llengua, de llengües desconegudes, de llengües absolutament desconegudes, fins al punt que poden arribar a fer petites traduccions si esbrinen bé el paradigma, després d'haver fet pràctiques de llengües molt diverses i molt diferents. Després s'han de fer un pòster, també han de fer la presentació del pòster i finalment hi ha un examen. Aquestes són les quatre proves avaluades. I clar, ja dic, no en tenia cap. Pel pòster, evidentment, no hi havia problema, el podien seguir fent i cap problema. La presentació, doncs, en principi tampoc, tot i que he de dir en aquest sentit que els alumnes, alguns van ser absolutament creatius i originals, perquè penseu que era al principi de, bueno, quan ens van tancar, no? Que no sabíem massa de totes aquestes eines digitals, els alumnes en sabien més. I, evidentment, alguns van fer simplement el vídeo de la presentació, perquè jo els havia de veure amb ells presentant i com que ja m'havien enviat el pòster, no calia que sortís el pòster. Però n'hi va haver alguns que van fer uns vídeos on te van anar enganxant els trossos del pòster que m'anaven explicant. Vull dir, van fer realment algunes virgueries. És a dir, les proves 2 i 3, cap problema, pòster i presentació, però el problema era la primera prova i l'examen. Perquè, clar, evidentment és... El tipus d'examen, el tipus de prova d'aquesta primera identificació del paradigma, doncs si el faig online, al WhatsApp, només cal, tots tenen grup de WhatsApp els estudiants, un ho esbrina i el primer que ho esbrina ja ho saben tots. I aleshores, bé, el que vaig fer, i aquí he de dir que vaig morir en l'intent, però per grups petits serveix i crec que també hi va haver-hi molts alumnes que van estar molt agraïts, que van aprendre molt i els va agradar molt. El que vaig fer, la primera solució va ser que aquests pòsters que han de fer, cada alumne té assignada una llengua del món. Aquest any, entre d'altres, doncs, teníem el Shoshone o el Hmong o el Kinyarwanda, és a dir, llengües natives americanes, natives d'Austràlia, de l'Àsia, de l'Àfrica, llengües diverses. Doncs com que ja tenien assignada aquesta llengua i ja estaven treballant pel pòster, el que vaig fer és doncs, que cadascun dels estudiants dissenyés el seu propi paradigma per la llengua que tenien assignada. Identificant doncs, algun aspecte concret. Com faig habitualment jo, que els dono el paradigma, doncs l'havien d'intentar trobar ell en la llengua que estaven treballant i formular una pregunta i en molts casos van arribar a dissenyar casos de doncs, com els que havien fet, els exercicis que havien fet a classe, d'arribar a poder traduir. N'hi van haver alguns que es van estar realment molt treballats, molt bé, fins al punt doncs, que en el futur doncs, potser em puc aprofitar algun. I la solució, evidentment, amb una rúbrica, amb tot uns requisits, unes restriccions del que havien de fer, del que no podien fer, etcètera, etcètera. Evidentment, com que els pòsters els fan en grup i cada pòster eren tres estudiants, evidentment cadascun havia de fer el seu propi disseny del paradigma. I això doncs, va evitar el copiar, perquè els vaig animar a que treballessin junts, podien treballar junts i ajudar-se els uns als altres, però el paradigma que havien de donar-nos, perdoneu, però és que em surt en anglès, que m'havien d'enviar, doncs havia de ser individual.
I pel que fa a l'examen, bé, l'examen suposo que us hi heu trobat tots, o ens hi hem trobat tots, com fer un examen virtual. I al final el que vaig fer, doncs, una mica el mateix que amb aquest altre, exercici, però és clar, una matada, perquè els vaig demanar de dissenyar el seu propi examen i respondre'l. Evidentment amb tota una sèrie de condicionants, requisits, indicacions, restriccions, etc. Doncs havien de fer 5 preguntes de 5 temes diferents, jo els donava 3 temes obligatoris, els altres 2 els podien triar d'una llista concreta que els hi vaig donar i aleshores els vaig donar indicacions sobre la tipologia de les preguntes, indicacions estrictes de que no podien ser les respostes de copy-paste, no s'admetia cap plagi, i de com no podien ser les preguntes. Pel que fa a la tipologia de les preguntes, doncs també que n'hi havia d'haver com a mínim 2 on calgués articular i argumentar la resposta, que com a molt una podia ser una multiple question, però amb 5 opcions on totes les opcions haurien de ser mínimament possibles, que realment era complicat. I la veritat és que els alumnes, i n'hi va haver uns quants, que em van dir que havien après molt, que s'ho havien passat bé i que els havia agradat. Evidentment, també va ser molt, molt complicat i molt difícil per alguns i va ser una matada absoluta per mi. Que d'aquí ve que el Tarek em convidés perquè em va dir que li sonava que jo havia dit quan vam parlar de la virtualització del màster, doncs que necessitàvem indicacions per no morir en l'intent. I això que es va quedar amb aquesta frase meva, de no morir en l'intent, i per això m'ha demanat l'experiència. També volia comentar, com que estic en el tema de l'avaluació, l'examen de la segona convocatòria, és a dir, això era la primera convocatòria, l'avaluació continua. Pel que fa a la segona convocatòria, doncs en aquí hi ha també, d'acord amb la coordinadora de l'assignatura, vam fer que els alumnes s'havien de connectar a les 9 del matí fins a la 1 i els hi donàvem a les 9 del matí els donàvem un examen. Però clar, una altra vegada, és a dir, com evitar que es copin o que realment hagin de fer alguna aportació, que hagin de reflexionar, de pensar, de demostrar els coneixements adquirits. I el que vaig fer aquí, doncs, els demanava, en totes aquestes hores que tenien, de 9 a 1, havien de seleccionar un article de diari per tal que fos una cosa que no es pogués copiar, perquè, a veure, hauria de ser molta casualitat que dues persones triessin exactament la mateixa notícia. Els donava 3 diaris de parla anglesa i havien de seleccionar un article i a partir d'aquell text que m'havien de posar i donar-me l'enllaç, etc, doncs havien de crear tota una sèrie de preguntes i identificar les respostes a partir d'aquest text. I després hi havia 2 preguntes més de reflexió que difícilment podien copiar, perquè era, o sigui, havien de redactar i no una resposta més elaborada i que, a més, admetia diferents opcions. La veritat és que m'ho vaig haver de treballar molt precisament per evitar que hi pogués haver aquest copiar. I ja dic, penso que van aprendre molt, que ha estat una experiència molt, molt interessant, perquè per mi va ser, clar, s'hi van acabar presentant de 67. Al final, aquests exàmens, el pòster ho va fer més gent, només me'n van faltar menys, però en l'examen doncs eren 47 exàmens diferents. I 47 o sigui, de llengües diferents, paradigmes diferents, etc. Va ser terrible en quant a la correcció i la feina i la feinada. I bé, em sembla que perquè puguem tenir temps de parlar i si teniu preguntes, etc, no comentaré sobre el màster, perquè aquí ja m'allargaria molt. I em sembla que ja he parlat prou. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Isabel, per tot el que ens has exposat i suposo que ara és el moment de que tots els que esteu interessats podeu fer tot tipus de preguntes als nostres ponents. Per tant,
obrim el torn de paraules perquè pugueu exposar les vostres consideracions al respecte. Algú vol començar? Bé, és que veig, perdó, veig que hi ha una pregunta de les indicacions de mínimos. Sí. Sí, em sembla que tinc el document obert. El virtual evaluation. Pels exàmens, el que tenien, o sigui, a banda de que les preguntes havien de ser preguntes, els recordava que això estàvem a nivell universitari i, per tant, les preguntes no podien simplement ser què és això o defineix això, que havien de ser preguntes pràctiques, que havien de ser complexes a nivell d'universitat i, aleshores, les restriccions també eren pel que fa al tipus de preguntes, de que només hi podia haver una multiple choice question amb aquestes opcions elaborades, que hi havia d'haver almenys dues qüestions que requerissin aquesta discussió, com a màxim una qüestió que requerís identificar o fer un matching, no? de termes tècnics d'identificació, però amb un mínim d'unitats. Sí, bàsicament, restriccions sobre els temes, restriccions sobre la tipologia de preguntes, i els vaig fer una rúbrica, i a la rúbrica de l'examen, a veure com ho trobi aquí, a la rúbrica, una rúbrica de 10 preguntes on avaluava la tasca, que complia tots els requeriments, que les respostes són correctes i elaborades, que hi ha una variada tipologia de preguntes, el contingut s'integra bé als continguts del curs, pràctics i teòrics, que hi ten un bon nivell de dificultat i complexitat, l'originalitat, que fossin challenging, i que requerissin challenging, que fossin un repte, o sigui, que no fossin preguntes simples. L'avaluació era complicada, però realment hi van haver, ja dic, no tots, i aquí vaig ser una mica també flexible, perquè em vaig adonar que eren alumnes de primer, recordem que eren alumnes de primer, però requeria una gran reflexió. I aquesta també era un dels punts, good deal of reflection, preguntes clares, explícites, no ambigües, al nivell del llenguatge, i que fossin, sí, i que també m'havien d'adjuntar totes les referències que haguessin fet servir, encara que fos només d'inspiració, és a dir, referències que havien fet servir, les que feien servir, perquè podien fer servir tota mena de materials, però no podien copiar, fer copy-paste, però sí que m'havien de llistar totes la bibliografia inspiradora. I ja callo. Gràcies, Isabel, per les teves aportacions. En tot cas, jo m'agradaria fer una pregunta als tres ponents, no? Vau identificar al començament el canvi de model resistència per part de l'alumnat i, en tot cas, com ha evolucionat la seva actitud de cara als nous models que estem implementant? Com heu viscut vosaltres aquesta experiència? Miguel, si em permets, començo jo. Als alumnes no els agrada fer classes virtuals, no els agrada aquest model. Ells viuen això com una necessitat i volen tornar al campus i veure's, i diuen tot el temps que no és el mateix, que no és el mateix, no? I jo sí que veig moltes... n'hi ha inconvenients, però veig molt d'avantatges i estem fent coses molt interessants, fins i tot millors que la que faríem si estiguéssim present al campus. Jo, tot aquesta part de qüestionaris i de revisió de la lectura que hem fet de forma digital, la mantindré, no? I la part que és síncrona, tenim aquest contacte que és personal amb l'alumne, no? I fins i tot amb cada grup tenim una bona estona aquí conversant amb ells de forma molt directa, però ells ho viuen malament i nosaltres hem d'anar animant a que aprofitin aquests recursos que nosaltres tenim, perquè tenen la maduresa necessària per poder participar i tenen els recursos, no?, per fer-lo, però ells ho viuen malament. Però com a mínim és la meva experiència.
Sí, jo estic d'acord amb la Janaina que sobretot el que vam tenir nosaltres eren molts problemes tècnics, és a dir, els alumnes no tenien la capacitat tècnica, el wifi adequat sovint, hi havia alumnes que patien molt per sorolls, no podien fer servir massa les càmeres, perquè en fi, els alumnes algun cop que jo vaig engegar la càmera em deia Isabel, tanca-la sisplau perquè a la que l'engegues perdo molta nitidesa o la feia soroll, no? I ho han viscut molt durament. Amb alguns alumnes jo a principi també els vaig posar, a banda de les sessions síncrones, vaig posar algunes sessions en què jo els deia jo hi soc i si teniu preguntes o voleu venir per preguntar-me coses de com preparar l'examen aquest, el disseny de l'examen, etc., de les diferents coses que havien de fer, i jo hi era. I vaig estar parlant bastanta estona en anglès i feien pràctica, i amb alguns alumnes que estaven molt... Ho patien molt. És a dir, van explicar coses i tenien situacions familiars complicades, alguns diverses, cases que diferents persones de la casa havien d'estar connectats i aleshores no podien connectar-se a l'hora perquè el pare o la mare havien d'estar també treballant, que era molt més important. En fi, complicat, molt complicat. Sí, jo només volia afegir, que potser no he comentat abans, era el tema dels exàmens, no? Concretament hem fet dos parcials amb l'assignatura amb més de 100 alumnes i la manera de fer-los ha estat, bueno, doncs va estar penjar un PDF al qual podien accedir al Moodle a partir d'una hora determinada i després mitjançant el Teams i els hi obligàvem a tindre el micro i la càmera activada. Ells, siguem clars, no saben que amb el Teams no pots veure tothom alhora, tot i que pots anar, bueno, anar mirant les persones, però sí que pots escoltar a tothom alhora. Òbviament, el que està escoltant, en aquest cas jo mateix, pues, sents com cadascú està teclejant, però de seguida sents si algú està intentant parlar amb algun altre. I, per tant, en l'àmbit de l'enginyeria, on normalment els exercicis d'examen, inclús pots tindre els apunts al costat, però si els entens sabràs fer el problema, però si no entens els apunts doncs no sabràs fer el problema perquè els exercicis no són una còpia directa del que s'ha vist a classe, sinó que són variacions. Pues, bueno, jo crec que ha estat un èxit rotund, en el sentit que, bueno, de fet, el problema en tot cas és que no hi ha hagut masses aprovats, però sí que és un indicatiu de que no hi ha hagut còpia en els exàmens. Molt bé. Moltíssimes gràcies a tots tres. Més qüestions que vulgueu plantejar la resta d'assistents, companys, sobre l'experiència que ens han presentat Isabel, Janaína i Jesús. Jo sí, Tania. Si em permeteu, sí. Bueno, ha sortit pel xat aspectes referents al temps que us ha portat a vosaltres com a docents preparar pues, tota la vostra assignatura per a aquesta modalitat. Sí, de fet, Clàudia, he recuperat la teva pregunta del xat i és això, no? Respecte al temps que heu dedicat vosaltres com a docents per preparar tota l'assignatura. Bueno, jo si voleu contesto, en el meu cas no ha representat un particularment en l'assignatura que jo porto totalment, no ha suposat un temps addicional, donat que jo ja tenia preparades transparències i exercicis de l'assignatura. L'únic que ha canviat és el mitjà de transmissió d'aquests coneixements, no? O sigui, en cursos anteriors ells ja també al Moodle disposaven de les transparències i de les col·leccions de problemes. I l'únic que hem fet és bueno, doncs, substituir la pissarra amb guix de tota la vida per la pissarra digital, no? I sobretot fomentar, i que a més en aquest aspecte ja he comentat que jo he estat molt satisfet perquè he vist molta més participació, fomentar molt la bidireccionalitat en la comunicació, no? És a dir, que tinguessin la capacitat de interrompre'm en qualsevol moment de l'explicació per aclarir algun concepte. Per tant,
més enllà de l'esforç propi de preparar les eines digitals per transmetre la classe, no m'ha suposat un esforç addicional. En el nostre cas, el cas d'habilitats comunicatives, tot i que érem un equip, no?, de 3 persones treballant, sí que vam dedicar moltíssimes hores aquí en el redisseny perquè vam crear molts recursos. Vam digitalitzar la lectura de cada tema, eren 5 temes, llavors són 5 llibres digitals associats a un qüestionari. Aquest qüestionari, cada lectura té el seu qüestionari, doncs són 5 qüestionaris, i cada qüestionari té com a mínim un vídeo que hem creat, una píndora associada a aquesta lectura. És a dir, aquí vam emprenar molt de temps, fins i tot al juliol, quan ens va dir el degà que podíem plegar, que al setembre tornaríem a la classe presencials. Nosaltres en habilitats comunicatives no ens ho vam creure i vam començar a treballar al juliol, vam passar juliol i setembre treballant en això. I al final de setembre, quan vam començar, ja ho teníem tot enllestit, però perquè no ens vam creure que tornaríem de forma presencial. En el meu cas, les classes ja tenia moltes coses preparades i com que vaig fer sessions síncrones, tampoc no... O sigui, una mica sí, perquè he d'adaptar coses, de posar, fer qüestionaris, posar-los, coses que ja tenia fetes i haver-les de posar en el Moodle, però sobretot va ser el maig, juny, juliol, van ser terribles de correccions. I, de fet, i també de preparació de les preguntes, perquè van haver-hi, vam tenir al final 3 avaluacions, és a dir, teníem l'avaluació contínua, però després vam fer 2 exàmens, perquè els alumnes que no havien pogut fer l'avaluació contínua tenien dret, es va dir que tenien dret a una convocatòria, una primera convocatòria d'examen i després la segona convocatòria per tots. Clar, la preparació d'aquests 2 exàmens, excepte una part que era aquesta que vaig fer una mica perquè no es pogués copiar, hi havia les preguntes de pensar-les molt, de buscar com muntar-ho perquè fossin preguntes que no es poguessin copiar. I després la correcció realment ha estat una... molt. Per grups massa grans no, això no pot funcionar, però per grups una mica més petits sí. Molt bé. Moltes gràcies. Maria Victòria. Sí, sí, gràcies, José Miguel. Bueno, jo agrair les intervencions, perquè crec que estem tots com a molt necessitats de compartir i d'escoltar experiències que han funcionat amb èxit, no? Perquè sembla que la virtualitat ha vingut per quedar-se. No dic que passat el Covid no tornem a les aules, és evident, però crec que algunes d'aquestes experiències, si són positives, és probable que les puguem mantenir, no? Jo el dubte que em generava és, com alguns ho heu dit, que ho han viscut en positiu els estudiants, però clar, a nivell d'esforç que això suposa pels estudiants, que és una avaluació molt més continuada, que per tant vosaltres d'alguna manera activeu noves o diferents metodologies i això vol dir també fer aprenentatges diferents, no?, per part dels estudiants. Jo volia saber si això ho han viscut tots de manera positiva o si han fet algun comentari als estudiants en relació. Per què us ho pregunto això? Perquè nosaltres, no tant amb el grau, que també jo soc responsable de l'ensenyament de treball social, però també amb el màster que tenim, els professors en alguna mesura hem volgut suplir la falta de presencialitat o d'activitats síncrona amb més activitat, no? En penjant més materials, en fent més exercicis de que facin anàlisi, de que facin comentaris, de que siguin participatius. I sí que en alguns casos els estudiants han manifestat un cert cansament, un cert esgotament en aquest sentit. No sé si vosaltres ho heu viscut això i com ho heu gestionat. Gràcies. Jo he de dir que sí, que de fet m'he sentit molt que feia no només de professora, feia de mama també, amb els tutoritzats i amb els alumnes de lingüística. I jo reconec que els he demanat molt. I com que m'imagino que tots ho hem fet una mica per aquesta por de no demanar prou, de que la situació doncs, potser no és tan... un nivell d'exigència diferent perquè pel desconeixement del sistema virtual, per la por aquesta de que en copiïn, etcètera, etcètera, jo crec que hem sigut, serà una generació doncs, segurament bastant més ben preparada en quant a
habilitats transversals, i això directament els ho vaig dir. Vaig tenir també tutoritzats de quart, fins i tot, que estaven una mica desesperats perquè aquesta situació els afectaria el seu expedient i tal i qual. I recordo de dir-los, doncs, que el que havien de fer era aprofitar la situació, que aquesta situació els feia desenvolupar tota una sèrie d'habilitats que en una altra situació no tindrien i que serien habilitats de cara al futur absolutament imprescindibles per tots. Vull dir que jo el que vaig fer va ser dir moltíssimes vegades que ho agafessin de manera positiva per això, prendre's el temps de gaudir, d'estar a casa, doncs, de gaudir de les coses que estaven fent, que era al cap i a la fi els estudis que havien triat, i de no fer només el que fan sovint els estudiants, que és que van a classe i ja no es miren res més, doncs de ser estudiants realment, de veritat, estudiants universitaris, que van més enllà del que els diu el professor en les dues hores de classe que tenen, no? I que aprofitessin, doncs, per lligar, per reflexionar, per fer visió crítica. Jo ja dic, crec, els alumnes, almenys els que vaig tenir el curs passat de primer, van han fet una no sé, han fet un màster de competències transversals total i absolut. Moltes gràcies, Isabel. Sí, jo en el meu cas diria que òbviament els alumnes prefereixen les classes presencials. Almenys és la sensació que jo tinc. Com a professor, doncs, potser dubtaria pels temes que he comentat abans, és a dir, per exemple, doncs el tema del demanar que estiguin en silenci a classe, doncs és una cosa que resol de forma automàtica. Com s'ha comentat, algun altre ponent ha dit, es pot fomentar la participació, perquè jo crec que sí que és molt important que la classe sigui bidireccional. I, per tant, és important fomentar que ells facin preguntes i que facin intervencions. I sí, és una bona tàctica que un percentatge, ni que sigui pràcticament, bueno, doncs, testimonial de la nota de l'assignatura, sigui les participacions que fan a classe. També he de dir, i això sí que és cert, és que quan hi ha aquesta bidireccionalitat hi ha uns pocs alumnes que són els que realment estan constantment, d'alguna manera, fent preguntes, i la gran majoria no. Però ja només això ja és positiu, perquè normalment són alumnes que pregunten coses que altra gent no s'atreveix a preguntar però que té el mateix dubte, i a més trenca una mica el ritme de classe, no? Que pot acabar sent soporífer, en el que un professor, doncs, bàsicament arriba, deixa anar el seu rotllo i se'n va, no? D'alguna manera dinamitza molt la classe en si, no? Per tant, jo crec que ells, òbviament, i a més en el cas de l'assignatura de fonaments de comunicacions, notaven molt a faltar, per exemple, la classe síncrona, no? Encara que fos telemàtica, que amb la classe síncrona telemàtica la veritat és que diríem que jo crec que estan contents el 90% respecte a l'equivalent d'una classe presencial, però sempre preferiran, crec jo, una classe, les classes presencials, no? Aquesta és la, no sé, la conclusió final que jo tinc. Ara, des del punt de vista d'un professor, si les classes estan ben preparades i es fomenta aquesta bidireccionalitat i es fa servir una eina, doncs, tipus pissarra digital, no veig un impediment molt gran en que es virtualitzin, no?, aquestes classes. Però, bueno, és una apreciació particular, i que, a més, probablement diferents tipus d'assignatures de diferents ensenyaments ho permeten o no. Per exemple, en el cas d'enginyeries, doncs, bueno, si un examen bàsicament són problemes, si són, no són exactament problemes que s'han fet a classe, que és el que s'intenta evitar sempre, doncs pots permetre que tinguis els apunts al costat, i això, doncs, implica que mentre t'asseguris que entre ells no s'estan comunicant, sigui per veu, sigui per WhatsApp o per algun altre mitjà, es poden inclús fer exàmens no presencials amb la garantia de que no estan copiant, no? El que no pots evitar és que a la mateixa pantalla tinguin compartida, i en una part tinguin les transparències de l'assignatura i en l'altra part tinguin l'examen. Però, bueno, en el cas de l'enginyeria, repeteixo, a vegades això no és imprescindible i no és un problema.
Ara, si és una assignatura de memorització o d'una temàtica que requereix que no puguin mirar els apunts, doncs, bueno, estem parlant d'una situació diferent, no? Gràcies, Jesús. Maria Victòria, jo crec que això l'hem de salvar nosaltres com a docents des del nostre disseny instruccional. Si nosaltres, abans de començar l'assignatura, tenim clar totes les activitats que corresponen al que faríem en les sessions magistrals i pràctiques i ho expliquem de forma detallada als alumnes des del bon començament i ells també tenen clar tot el que han de fer, aquest pacte, diguem-ne, va a missa, no? El que no podem fer és anar afegint coses. Ara feu això, ara feu allò, perquè aquí comença aquesta sensació de cansament. Ara, també, no perquè sigui virtual, regalarem aquí ni punts ni assignatures. Ells han de fer un esforç. És cansat? Sí, és cansat. També seria cansat si vinguessis al campus. Això és part de la feina que s'ha de fer per aprendre. Costa, però jo confio molt en aquest pacte que hem de fer des del bon començament. El primer dia de classe, exposar totes les activitats, la que corresponen a aquest temps de sessions magistrals que nosaltres tindríem, les que corresponen a les sessions pràctiques, això va lligat en aquesta avaluació i des d'aquest pacte nosaltres no traiem ni afegim res més. Crec que és la millor manera de funcionar. Estic d'acord i aquí hauria... Perdó. D'acord. Ai, perdó. No, volia dir que jo estic plenament d'acord amb el que diu la Janina i, de fet, jo crec que tots els docents de les nostres universitats tenim un pla de treball que l'hem de fer públic abans de que els estudiants es matriculin i, per tant, quan entren ja en els nostres espais Moodle, tenen una planificació molt clara del que correspon, no? Quines són les seves responsabilitats i quin és el nivell d'esforç que han d'invertir. El que passa és que probablement enguany això ho tenim una mica més endreçat. El curs passat era una mica diferent perquè ens vam haver d'adaptar tots de pressa i corrents amb una metodologia que no era la pròpia, no? La que ens defineix. I com deia abans el Jesús, tots ens sentim, no?, en general més còmodes amb la presencialitat i amb aquesta interactuació molt més directa amb l'estudiant, no? Doncs no, és evident que s'ha de pactar i crec que aquí l'esforç també està moltes vegades en que els que som responsables dels ensenyaments, bueno, veiem quins són els plans de treball que tenen els estudiants per curs i veure si el nivell d'esforç és assumible o no és assumible. Estic convençuda que això també és una responsabilitat que hem d'assumir des de les facultats, no?, o els coordinadors dels ensenyaments. Es complica el sistema, però sí, és una cosa que està pactada i està dimensionada, perquè hem de veure que cadascú pensem en la nostra assignatura, però hem de tenir una visió també de conjunt, no? Són moltes assignatures que tenen per quatrimestre i aquí sí que és veritat que aleshores hem de fer aquest esforç de visibilitzar si allò que hem planificat cadascun en particular en la suma del conjunt és assumible per l'estudiant, però no estic d'acord que la virtualitat no ha de ser en absolut regalar ni facilitar en excés, que podria semblar-ho. Però jo crec que l'experiència del quatrimestre passat també ens ha dotat d'eines per enfocar enguany de manera, jo diria, millor, no? Molt millor la virtualitat de les nostres assignatures. Jo només volia afegir amb això de l'examen, el disseny de l'examen, que abans de fer aquesta proposta, o sigui, abans d'implementar-la, quan la vaig pensar a veure com ho podíem fer, etcètera, etcètera, vaig fer tot el plantejament, vaig fer tot el de les dues propostes, és a dir, l'avaluació en la virtualitat, els vaig informar als alumnes i els vaig deixar una setmana perquè em diguessin si els semblava bé. És a dir, que d'alguna manera va ser una avaluació pactada i la resposta en aquest sentit va ser realment molt positiva, molt positiva. Els va agradar molt la idea. Gràcies. Bueno, això del pacte amb els estudiants jo ho trobo també, i tu ho has dit abans, no?, que jo crec que d'alguna manera atribueix molta més maduresa a l'estudiant universitari. Exacte, exacte. I això crec que és el que hem de fomentar, sí, sí. Que són estudiants universitaris, no són, que a vegades tendim més aviat a tractar-los cada vegada més com a adolescents en comptes de tractar-los com a adults. Però sí que és cert que si pactar normalment no pactem perquè decidim què fem a l'assignatura abans que veiem els estudiants. Però en aquest cas es tractava d'una modificació, és a dir, una modificació del pacte. Clar, el pacte inicial era una cosa. A principi de curs tu els has informat de que faràs això, això i això. Va sobrevenir aquesta situació i aleshores havíem de modificar el pacte i vaig considerar que l'havia de modificar amb el seu consentiment i per sort doncs me'l van donar. Molt bé. Pues gràcies a tots tres.
Moltíssimes gràcies per totes les aportacions. Perdona, Jesús, vols afegir alguna cosa més? No, no, només deia que no es mereixen les gràcies. De res, estava dient. Bé, ja ens hem passat 15 minuts sobre l'horari previst. No sé si voleu fer o plantejar alguna qüestió més. En tot cas, sí demanar-vos, sisplau, que si podeu contesteu la enquesta de satisfacció del webinar, perquè això és molt important per a nosaltres de cara a, pues, en funció de lo que ens digueu, poder millorar cada vegada més aquest tipus d'experiència, aquest tipus d'accions de formació, d'acord? Si no teniu cap pregunta, pues, tancarem ja el webinar que hem desenvolupat avui. Agraïm de nou als ponents tota l'experiència que ens han traslladat i a vosaltres com a assistents per tenir tanta preocupació pel tema que ens ocupa, que és formar els nostres estudiants. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos i deixar-nos xerrar, que ens agrada tant als profes. Això, per sentir-nos. Gràcies per sentir-nos. Per poder compartir. Moltes gràcies. Moltes gràcies, un plaer i bueno, pues, adéu a tothom i cuideu-se molt. Igualment. Gràcies.